sector immobiliari consolida la seva recuperació, com certifiquen les dades de l'Agència Catalana de l'Habitatge. Des que es va crear aquesta agència, l'any 2010, no han parat de créixer el nombre d'agents immobiliaris registrats a Terrassa. El creixement del col·lectiu d'agents immobiliaris va lligat també amb un increment en la construcció. La nova edició d'Operación Triunfo es faria a Terrassa al setembre. Així es desprèn de les declaracions fetes per Josep Maria Mainat i Toni Cruz. Fonts properes apunten que s'estarien mantenint contactes, però no hi hauria res tancat. Els bons resultats d'audiència aconseguits fa només uns mesos, en el retrobament dels protagonistes d'aquella primera edició d'Operación Triunfo, haurien motivat el retorn del programa. Una setantena de persones equipades amb guants de protecció i una armilla reflectant netegen els boscos de la Floresta a Sant Cugat per tal d'eliminar la brutícia, els sòls i aqüífers al voltant de l'estació de ferrocarrils de la Generalitat i del bosc de la Serreta. Bona tarda, benvinguts. El sector immobiliari consolida la seva recuperació. Si més no, així ho mostren els darrers indicadors amb un creixement del col·lectiu d'agents immobiliaris, el qual va lligat, va conjuntat també amb un increment en la construcció. Pel que fa al lloguer, es frena la tendència a la baixa iniciada fa 3 anys. El sector immobiliari consolida la seva recuperació, com certifiquen les xifres de l'Agència Catalana de l'Habitatge. Des que es va crear aquesta agència l'any 2010, no han parat de créixer el nombre d'agents immobiliaris registrats a la ciutat. Dels 50 de fa 7 anys, als 126 de l'any passat, la meitat dels quals formen part del Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària. El creixement del col·lectiu d'agents immobiliaris va lligat també a un increment en la construcció. L'any passat es van acabar 152 habitatges, 5 vegades més que el 2015. El nombre d'habitatges finalitzats baixava des del 2012 amb gairebé 300 pisos acabats. La punta més alta s'havia registrat el 2008 amb 3.100 habitatges finalitzats en un sol any. En canvi, l'any passat només se'n van iniciar 81, un terç dels de l'any anterior, quan es va registrar una lleugera punta de 252 habitatges iniciats. Lluny queden els 6.600 del 2006. En només 3 anys, el nombre d'habitatges iniciats s'havia duplicat i després, en 3 anys més, es va dividir per 12. Pel que fa al lloguer, es frena la tendència a la baixa iniciada fa 3 anys. El 2016 es van formalitzar 4.264 contractes de lloguer, un 1% més que l'any anterior. Des del 2005 fins al 2013, el nombre de contractes de lloguer no va deixar de créixer i es va arribar a multiplicar gairebé per 3. Pel que fa al preu del lloguer, la mitjana del 2016 és de 481 euros mensuals a Terrassa. Respecte a l'any passat, el preu s'ha incrementat un 7,8% i es situa ja als nivells de fa 5 anys. Queden lluny encara dels més de 600 euros que es pagaven el 2008, just abans que esclatés la bombolla immobiliària. Canviem de tema. En plena proliferació dels talent show a tots els canals de televisió, el que va obrir la veda a Espanya anuncia que torna i que a més ho podria fer des de Terrassa. Estem parlant d'Operación Triunfo, que tornaria a la petita pantalla al setembre a Televisió Espanyola, i els seus responsables, la televisió pública i l'empresa Endemol, estarien negociant actualment que es gravés a la nostra ciutat. Així es desprèn de les declaracions fetes per Josep Maria Mainat i Toni Cruz, propietaris del format, en una entrevista a l'emissora RAC1. Amb tot, fonts properes apunten que s'estarien mantenint contactes perquè el programa es fes a Terrassa, però que encara no hi hauria res tancat. Els bons resultats d'audiència aconseguits fa només uns mesos, en el retrobament dels protagonistes d'aquella primera edició d'Operación Triunfo, haurien motivat el retorn del programa. I ara us parlem d'un programa molt diferent, Acceleració en òrbita. És un programa impulsat per l'Ajuntament de Terrassa, la Cambra i la SECOT. Està obert a petites i mitjanes empreses autònoms que tinguin potencial de creixement, internacionalització i innovació. Es busquen 6 empreses
Obert el termini per a la presentació de candidatures a la quarta edició del programa Acceleració en Òrbita. El projecte està impulsat per l'Ajuntament, la Cambra i la SACOT en el marc del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. L'objectiu és donar suport, eines i acompanyament a petites i mitjanes empreses o autònoms amb seu social o localització a Terrassa, Matadepera, Rellinars, Ullastrell, Vacarisses o Viladecavalls que tinguin un major potencial de creixement, vocació internacional i que apostin per la innovació i l'intercanvi de coneixement, entre altres qüestions. Fins al 24 de març hi ha temps per presentar-se. D'entre totes les candidatures que compleixin els requisits, se'n seleccionaran 6. Aquesta mitja dotzena de firmes començaran 2 tallers en grup per treballar el seu model de negoci des d'una visió teòrica i pràctica. Després s'executarà un pla d'acció per a cadascuna amb tutors i tutores especialitzats. El programa es farà al llarg d'aquest any i no suposarà cap cost per a les empreses seleccionades, ja que està totalment subvencionat. Per formalitzar la candidatura cal omplir la sol·licitud a través del formulari que es troba al web terrassa.cat. El 29 de març se sabran les 6 candidatures seleccionades i el 6 d'abril començarà el primer taller en grup. La primavera està al caure i amb ella l'increment de les temperatures que poden propiciar la propagació d'insectes i en els llocs més forestals les temudes picades dels mosquits. Per pal·liar els efectes i com a mesura de prevenció, 70 persones netegen els boscos del districte de la Floresta de Sant Cugat per reduir les deixalles i la cria del mosquit tigre. Una setantena de persones equipada amb guants de protecció i una armilla reflectant ha netejat aquest diumenge els boscos de la Floresta per tal d'eliminar la brutícia als sòls i aqüífers al voltant de l'estació de ferrocarrils i del bosc de la Serreta. Els boscos no els netegen, les brigades netegen les zones asfaltades, els carrers, i els boscos normalment d'escombraries no es netegen. És on fa cap tots aquests plàstics que volen del vent, la gent que és descuidada i pot tirar, acaba tirant alguna llauna, algun plàstic al bosc, i clar, allò es va quedant allà, es va acumulant i cada cop n'hi ha més, es veu molt visualment, és perillós per al medi ambient. Durant tot el matí s'han recollit llaunes, ampolles trencades i objectes diversos que feia temps que es trobaven als boscos. Crec que està molt brut perquè les escombraries a vegades es volen i se'n va, es fica pel bosc. Estamos encontrando un poco basura esparcida por los alrededores, igual no tanto en el camino, pues que es basura, digámoslo, abandonada desde hace bastantes años. En la jornada també s'han instal·lat uns sistemes per millorar la biodiversitat d'ocells insectívors i ratpenats per tal de reduir la presència de mosquits tigre. El comerç sovint s'ha d'adaptar als canvis que es produeixen en el consum. És el que ha fet el mercat de Sant Pere a Terrassa, que ara també obre els dilluns, buscant un públic més jove i incentivant-lo amb descomptes. El mercat de Sant Pere ha decidit obrir els dilluns en horari de 8 a 2 del migdia. L'objectiu és ampliar el servei que donen els seus clients i fer-ho amb un al·licient, perquè comprant dilluns té descompte entre un 10 i un 20%. La mesura, però, també pretén arribar a nous públics. La franja d'edat més jove, els caps de setmana, doncs, dediquen el seu temps lliure al tema de l'oci. I clar, el tema està que el dilluns, quan arriben a casa, doncs, la nevera està buida. I la iniciativa ha sigut més que res per poder, doncs, captar, arribar millor aquesta franja d'edats. De moment s'hi ha apuntat la meitat dels paradistes, però es poden trobar tots els productes. Els impulsors es donen un any de prova i esperen que s'hi afegeixin més venedors si la cosa funciona. Qualsevol que vingui a comprar pot trobar el que necessita, però no pot triar a les parades. Aquest és el segon dilluns que obren i sembla que les sensacions són bones. Amb tot, són conscients que canviar els hàbits de compra dels clients portarà temps. Jo el trobo bé. Si a ells els agrada obrir, que no tenen d'allò, jo els trobo bé que l'obrin. Sí. I després et fan el descompte, que també ho aprofites, doncs ja està. Jo sempre compro els divendres. I si em falta alguna cosa, doncs vinc ara el dilluns i m'ho quedo i ja està. A mi em sembla perfecte, perquè això ens dona comoditat, eh? Comoditat de compra.
Jo vinc tota la setmana perquè vinc aquí al costat. Vull dir que, lògicament, pues, no fas compres grosses, sinó que vas comprant el que necessites. Amb l'ampliació, el Mercat de Sant Pere està obert de dilluns a dissabte en horari de matí, dijous i divendres, també a les tardes. I del Mercat del Triomf al Mercat de la Independència, que acollia aquest cap de setmana una degustació gastronòmica de diferents plats elaborats amb espigalls de col brotonera del Vallès. La jornada, organitzada per la Fundació Terrassenca Sant Galderic, ha permès gaudir dels espigalls amb panses i pinyons, amb cigrons i cansalada i també en truita. Els impulsors de l'acte volen donar a conèixer la qualitat i varietat de la col brotonera del Vallès. També es pretén fer difusió de la creativitat dels cuiners que fan possible la consolidació d'aquest producte emblemàtic de l'agricultura i la gastronomia terrassenca. Tot per fomentar el consum gastronòmic i nova edició de la Setmana del Consum centrada amb els drets i deures de la ciutadania com a consumidors. Fins al 17 de març s'han programat a Terrassa diverses activitats, entre altres, un concurs diari a la ràdio municipal i una gimcana adreçada a l'alumnat de 6è de primària. Per commemorar el Dia Mundial dels Drets de les Persones Consumidores, que se celebra el 15 de març, el Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa organitza diverses activitats. És la Setmana del Consum. La programació d'actes entre els dies 13 i 17 de març serveix per informar la ciutadania dels seus drets i deures com a consumidors. Així, per exemple, de dilluns a divendres a 1:15 de 12 del matí, el programa El Submarí de la Ràdio Municipal emet un concurs sobre temes d'actualitat relacionats amb el consum. Cada dia el guanyador rebrà un val per a dues persones per sopar o dinar en un dels restaurants col·laboradors. D'altra banda, el dimecres dia 15, coincidint amb el Dia Mundial dels Drets de les Persones Consumidores, el teatre principal serà l'escenari de l'espectacle La Botigueta, a càrrec de la companyia Tanac Teatre i adreçat als alumnes de tercer i quart de primària. I a la tarda, l'Escola de la Llar acollirà la conferència Consum Responsable. Divendres se celebrarà la 17a edició de la Gincana del Consum i participarà l'alumnat de 6è de primària de les escoles Andersen, Francesa Aldea i President Salvans i es farà pels carrers del centre. La Setmana del Consum finalitzarà divendres a la tarda a la plaça Vella amb un espectacle i el lliurament dels premis de la Gincana. Una matinal infantil amb contes, pallassos, malabars i karaoke ha servit per inaugurar aquest dissabte al matí l'aniversari del Casalet. El casal ocupat i autogestionat Joan Bernay fa 12 anys. La festa s'ha fet al matí al Vapor Ventalló, però ha continuat després a la plaça de la Creu Gran i al mateix casalet, al carrer Socialet, al vespre. L'aniversari coincideix amb la campanya que ha posat en marxa l'assemblea del casalet per denunciar que els volen fer fora del local i aturar el desallotjament. Els usuaris d'aquest espai volen posar en valor el seu projecte social i reivindicatiu que aplega nombroses entitats i col·lectius de la ciutat, així com l'activitat que s'hi fa de forma periòdica. L'antropòleg i jesuïta Xavier Maloni ha pronunciat aquest dilluns a la tarda al Centre Cultural de Terrassa la conferència La espaiositat del silenci, dins del cicle 90 minuts per viure. Doctor en Teologia, membre de Cristianisme i Justícia i professor de la Facultat de Teologia de Catalunya, Maloni està especialitzat en diàleg interreligiós i mística comparada. És autor també de diverses publicacions. Pertany a la comunitat de la Cova Sant Ignasi de Manresa, alhora que ha començat un projecte d'una comunitat contemplativa transreligiosa. Xavier Maloni ha parlat de la importància del silenci. Hi ha coses que passen, altres que ens passen i altres que ens traspassen. Silenciar-se és deixar-se traspassar per les coses que ens passen de manera que no passin sense més, sinó que ens deixin petjada, segons el ponent. El cicle 90 minuts per viure ha comptat aquest any amb les ponències del filòsof Jordi Pigem i l'especialista en sobirania alimentària Gustavo Dusk. Les coses. Coses tan simples com...
Obrim els esports parlant de futbol de la primera catalana, on el Sant Cristòbal persisteix amb el somni de l'ascens i derrotava l'Alpicat per 2-0. Dos gols de Xavi Camps en el primer temps van tombar un rival incòmode que va fallar un penal a la segona meitat. Els parroquials continuen tercers, a 2 punts de la plaça de promoció d'ascens i a 3 del líder, el Sant Boià. El Sant Cristòbal no afluixa i continua pressionant els dos primers classificats. Els parroquials van derrotar 2-0 l'Alpicat i es consoliden a la tercera posició, a 2 punts de la plaça de promoció d'ascens a la tercera divisió que ocupa el Balaguer i a 3 del líder, el Sant Boià. El conjunt d'Oliver Vallabriga, però, no ho va tenir fàcil davant d'un rival que lluita per salvar la categoria. Els lleidatans van sortir amb força i van gaudir de les primeres ocasions de gol, la més clara una de Vendrell, que Adri va treure amb el peu. La resposta local va arribar de les botes de Pablo, però amb accions molt innocents. El Sant Cristòbal va anar agafant les regnes del partit i a la mitja hora de joc va aconseguir inaugurar el marcador amb un xut llunyà de Xavi Camps molt ajustat al pal que va sorprendre el porter de l'Alpicat. L'1-0 va desestabilitzar els lleidatans que en l'últim minut de la primera meitat van encaixar el segon. Hassen assisteix a Rui Gama, el seu xut el desvia Crisós i el refús l'acaba aprofitant Xavi Camps per marcar a porteria buida. L'Alpicat no es va rendir i ho va seguir intentant en el segon temps. La millor ocasió per retallar distàncies va ser un penal assenyalat per l'àrbitre per mans de Hassen dins l'àrea. Toje va enviar el xut al pal i el refús posterior el va interceptar de cap Castelló, però Adri es va estirar per evitar el gol. Aquí es va acabar la resistència d'un Alpicat que va baixar els braços i que podia haver encaixat algun gol més. Sí, bueno, el objetivo era entrar en la categoría, creo que con 44 puntos ya creo que ya está hecha. Y bueno, ya disfrutar, lo que pasa es que no cambiaremos nada, seguiremos con el trabajo que estamos haciendo, el equipo está bien e intentaremos plantear cada partido como lo estamos planteando, sin mirar más allá. Y bueno, y ahora lo que tendremos es ilusión en contra los equipos grandes, que son los que están arriba y los que tienen la obligación de subir. El Sant Cristòbal té dissabte una bona oportunitat de saltar al segon lloc. Visita el CUE, el Morell, que amb només 2 punts és pràcticament equip de la segona catalana. Balaguer i Sant Boià, en canvi, tindran desplaçaments exigents als camps del Vista Alegre i de l'Alpicat, respectivament. I a la Lliga Nacional Juvenil, la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa va sumar un punt in extremis a casa després d'empatar a 4 contra el tercer classificat, el Lleida Esportiu. Els visitants, que al descans guanyaven 0-1, van eixamplar les diferències als 10 minuts de la represa mitjançant Adri Gené. Els de Dani López, però, van creure en la remuntada i en 3 minuts, els que van del 58 al 61, van equilibrar el marcador. Alberto, que feia 4 minuts que havia entrat al terreny de joc, i Alejandro, en una jugada molt embolicada, van establir l'empat a 2. El Lleida, però, va tornar a col·locar-se amb 2 gols d'avantatge mitjançant Bojan i Adri Gené. Però en els últims 10 minuts, el Javac va igualar de nou el partit. De nou, Alejandro, completant un hat-trick, va salvar un punt per al Javac, que continua somiant en pujar de categoria. Les places d'ascens estan a 5 punts. Precisament una d'elles l'ocupa el seu proper rival, el Gimnàstic Manresa, equip que els agarencs visitaran el proper dissabte. A la divisió d'honor femenina de waterpolo, el Club Natació Terrassa afrontava una doble jornada aquest passat cap de setmana. I, malauradament, tots dos partits van acabar amb derrota. Dissabte perdia a la piscina del Club Natació Sant Andreu i diumenge a casa contra el Madrid Moscardó. Tot i això, les terrassenques, que són sisenes, conserven alguna opció encara d'acabar en quarta posició que dona l'accés a jugar al play-off pel títol. El Club Natació Terrassa ha perdut una bona oportunitat aquest cap de setmana per agafar avantatge en la cursa, molt disputada per al quart lloc que dona accés al play-off pel títol. L'equip de Xavi Pérez tenia doble jornada dissabte contra el Club Natació Sant Andreu i diumenge el partit ajornat a casa davant el Madrid Moscardó. A la piscina Pere Serrat, el Club Natació Terrassa es trobava contra un equip sobre el paper superior, però el que li va disputar molt el maig.
La igualtat va ser la tònica dominant, acabant tots els quarts amb empat 2-2 al primer i al segon quart i 1-1 al tercer. Amb empat a 5 s'arribava a l'últim període on el Sant Andreu va aprofitar les jugades amb superioritat i va sentenciar el partit amb un 7-5 final. Diumenge el Club Natació Terrassa rebia a l'àrea olímpica un rival directe en la lluita pel quart lloc, el Madrid Moscardó. Les terrassenques es van moure altre cop en l'empat en els dos primers quarts. En aquesta cornisa, les madrilenyes van jugar millor i Xavi Pérez era expulsat per protestar enèrgicament als àrbitres. Després de posar-se per davant, 6-5, el Club Natació Terrassa es va quedar clavat al marcador i un parcial de 0-3 de les visitants deixaria un marge difícil de remuntar. Al final, 7-10. Ahir vam estar molt bé a Sant Andreu, suposo que hem pagat una mica la fatiga del partit d'ahir, va ser un partit molt dur. Demà ens posem dos avall o un avall, fan el tercer i en 4 minuts era molt difícil, a més sense el Xavi tot era més difícil, ens quedem sense la Sierra, que és una jugadora important, i tot suma i se'n fa una pujada que no... Tot i aquestes dues derrotes, el Club Natació Terrassa manté serioses opcions d'assolir el quart lloc. És a només 2 punts i en queden 12 per disputar. La llibreria Sinúcia, l'Ateneu Candela de Terrassa, ha obert una sèrie de converses amb escriptores i escriptors de Terrassa en un nou cicle anomenat La ciutat escrita, diàlegs des de Terrassa. El cicle vol endinsar-se en els elements o dinàmiques de la ciutat partint de la trama de les novel·les de les persones convidades. La primera jornada d'aquest cicle, diàlegs des de la perifèria, s'ha fet aquest dissabte a la tarda a l'Ateneu Candela i ha comptat amb la presència dels escriptors Òscar Andreu i Andreu Grau. Òscar Andreu és autor de 17 maneres de matar un home amb un tovalló i Andreu Grau és autor de Ni aquesta tarda ni cap altra. El públic assistent ha pogut participar en un diàleg obert amb els escriptors en un acte dinamitzat per Agnès Petit. És per una qüestió que la gent que explica què passava en aquell escenari i la Sierra Morena, La cultura popular santcugatenca s'ha unit aquest dissabte al toc bastoner. Durant la segona part de la Diada dels 25 anys dels bastoners, les entitats de cultura popular han mostrat les seves activitats a la plaça del Rei, afegint iconografia i trets característics del ball de bastons a les seves actuacions. El toc bastoner ha unit aquest dissabte 7 entitats de cultura popular en motiu de la celebració de la segona part de la Diada Bastonera dels 25 anys, que es va suspendre per la pluja el novembre passat. Els participants han combinat els trets característics de la seva activitat amb els dels bastoners per crear una actuació única amb balls i coreografies noves. El que hem intentat és realment fer que totes les entitats de cultura popular de Sant Cugat participin d'aquest toc bastoner que hem organitzat des dels bastoners de Sant Cugat amb la intenció de, com una mica, intentar fer una fusió entre la seva activitat, no? Entre les seves actuacions típiques, les seves danses típiques, allò que típicament fa cada entitat, li hem intentat donar una mica mitja volta per aconseguir que tingui un toc bastoner realment. Entre les entitats participants hi havia grups com els Diables, els Gegants o els Caparrots, entre d'altres. Durant el dia també s'han dut a terme a la plaça del Rei les activitats que es van suspendre pel mal temps, entre les que han destacat l'oca bastonera i tallers infantils per als més petits. No deixem aquest municipi perquè Jerónimo Stilton ha visitat Sant Cugat aquest cap de setmana per presentar Gran Retorn a la Fantasia, l'últim musical d'aquest popular ratolí. El Teatre Auditori s'ha omplert per rebre Stilton en les 3 sessions que s'han ofert aquest diumenge. La màgia, l'emoció i la música han estat les protagonistes del nou espectacle musical de Jerónimo Stilton, Gran Retorn a la Fantasia, que ha fet gaudir un teatre auditori on els més petits han format la major part del públic. L'obra, dirigida per Lluís Danés, ha explicat una nova aventura del famós ratolí Stilton i el seu retrobament amb personatges com el gripau Escriba Quinus, la Flor Diana de la Flor, l'encantador Boletus i la valenta Alice. Amb moltes sorpreses, amb molts entrebancs i molta fantasia i amb molts amics que em vaig trobant durant tot el viatge. Vull dir que és un viatge arriscat.
La força visual de l'espectacle és un dels seus punts forts per atrapar el públic, que ha cantat i ballat amb les aventures d'un dels grans fenòmens literaris per als més petits. Penso que els atrapa tant perquè visualment és molt potent, no? L'escenografia, el vestuari, la il·luminació, és molt, molt, molt bèstia, no? És com molt espectacular. El musical està basat en l'obra El gran llibre del regne de la fantasia, que es va convertir en un dels llibres més llegits el 2015, amb 200.000 exemplars venuts a l'estat espanyol. Fins al dia 30 de març es pot visitar Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa l'exposició Homenatge a Ferrari, de Francesc Prats Mañosa. El creador d'aquesta mostra és un gran aficionat al món del motor. Es tracta d'una exposició de dibuixos i pintures dedicada a la coneguda marca automobilística Ferrari en el seu 70è aniversari. Amb imatges de l'homenatge a Ferrari acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.